Gràcies, senyor president. El 9 d'octubre d'enguany del 2015 se reobrirà Radio Televisió Valenciana, la ràdio i televisió pública valenciana. És una decisió ferma que evidentment ha de passar per un procés de canvi polític al nostre país, de canvi de majories i que vostès, el Partit Popular, deixen de fer mal al nostre poble. I per tant hi ha un compromís molt clar, molt evident, de reinaugurar un servei públic que vostès en l'any 2013 van decidir liquidar. Trobem a faltar Radio Televisió Valenciana, tantes coses perquè sabríem ja el que ha passat en aquestes inundacions i la imprevisió d'un Consell que no ha estat a l'altura en les seues obres. Han mort dues persones i passaran totalment a l'oblit perquè no tenim, com hauríem d'haver tingut, una ràdio i televisió pública. Quants diners i quantes vides hauríem pogut evitar si haguéssim tingut un mitjà de comunicació que fes servei públic i ens hagués informat d'aquesta situació? Segurament moltes, moltes, perquè no l'hem tingut. Ens parlen vostès del màxim consens i han estat més a soles que la una en la destrucció i en la liquidació de la nostra ràdio i televisió pública. Ho han fet unilateralment, sense consultar a ningú. I la pregunta que ens podem fer és per què Ceuta té televisió pública? Per què Melilla té televisió? Per què Andalusia, que vostès me la refreguen cada dos per tres, té televisió pública, que ha fet un seguiment de les eleccions andaluses d'aquest cap de setmana i de tota la campanya electoral? I per què els valencians no el tenim? Som l'única regió d'Europa, i més en llengua pròpia, que no tenim ràdio i televisió pública valenciana. Per què? Segurament per la seva incompetència. I per tant, ja els anunciem que és una voluntat decidida de recuperar-la el més pront possible. Perquè ens va costar molt, ens ha costat molt, la seva falta de visió i la seva actuació que ens ha portat a una situació catastròfica. Quin és el cost que tindrem que pagar si prosperen totes les demandes judicials que anan en aquests moments plantejades per als antics treballadors? Quin és el cost? Quin és el cost que ja hem pagat en forma de llocs de treball, més de 1.600 llocs de treball i 4.000 llocs de treball del sector de la indústria audiovisual per culpa de la seva incapacitat? Quin és el cost que ens podem permetre, aquest cost social que estem patint per la seva decisió? Ens ho podem permetre? Aquesta gran mentida del president Fabra, que va dir que no tenia més remei que fer col·legis o tancar la televisió, no hem vist per cap lloc aquests col·legis i aquesta nova situació. Hem vist, sí, un increment estratosfèric del deute, hem vist un increment de la pobresa i no hem vist cap millora en la situació socioeconòmica valenciana. No l'hem vista. Fins i tot estan vostès en aquestes polítiques d'austericidi acabant amb el nostre benestar i en el fons de reserva de les pensions. És un problema d'ingressos públics? Clar, per això necessitem polítiques públiques, necessitem la ràdio i la televisió, per a incrementar els ingressos públics d'IVA, d'IRPF, que la gent consumisca, i vostès en compte a fer tot el contrari. En aquí dia els ho van dir. Els van dir, no facin vostès l'error de liquidar, d'intentar liquidar, perquè afortunadament no se podrà liquidar, Ràdio Televisió Valenciana perquè se'ns tiraran damunt els bancs. Efectivament, els bancs dels quals van participar en l'ampliació de capital, en tota la rapinya organitzada per a fer-se en els recursos públics, saben vostès quants diners s'han gastat fora de pressupost? 1.300 milions d'euros. Una actuació judicial que s'està investigant i ja n'hi ha 5 imputats per imputacions gravíssimes en malversació de caudals públics i altres delictes gravíssims de negligència en la custòdia de recursos públics, etc. 5. La investigació i el treball i la instrucció s'està fent. Però què passa? Que com vostès estan intentant liquidar Ràdio Televisió Valenciana, no la segona, sinó la primera, fent-li carregar tots els crèdits que tenia aquesta empresa i ara la volen liquidar, els bancs han decidit demanar-los a vostès anticipadament el capital. I ahí és el problema que tenen vostès per a liquidar Ràdio Televisió Valenciana, a banda d'altres qüestions de tipus jurídic i de tipus social, que impossibilitarà, com ens van dir els liquidadors dimitits, que vostès puguen acabar de perpetrar la liquidació d'un servei públic. No van a poder liquidar. I ahí s'explica el que anem a fer des que puguem configurar unes noves majories en aquestes coses. Què és el que anem a fer, senyories?
evitar la liquidación. Anem a evitar la liquidación. Anem a evitar que es perpetre un desmán que vostès van decidir fer y que nos ha costado molt car, caríssim. No ho anem a consentir. Y per tant, anem a fer el que legalment serà bo per a la solvència econòmica de la Generalitat, perquè no ens podem afrontar als costos, els costos econòmics que se posaria pedre, i que més que pedre, pedríem efectivament, les demandes laborals que estan presentades davant els oportuns òrgans jurisdiccionals. I per tant, tindrem que buscar un evident consens en els treballadors. Els aspectes legals són claríssims. No anem a fer una nova ràdio i televisió, perquè en aquesta llei que vostès han fet, vostès han furtat el que gran part de la població valenciana expressada en la ILP ha volgut fer, que és recuperar el servei. Vostès no volen recuperar el servei. Vostès han fet així una furtada de cartera, un element de filibusterisme polític per evitar que se puga portar en marxa, perquè si es vol, es pot. I vostès no volen, nosaltres sí que volem. I li volem dir al poble valencià que els aspectes legals són clars. I necessitarem el concurs d'aquells que van presentar el grup socialista el recurs d'inconstitucionalitat i necessitarem el concurs dels treballadors de la CGT per a que lleven, per a que suprimisquen el recurs que n'hi ha en l'Audiència Nacional, el recurs social, al segon ERE, a l'ERE d'extinció. I això ho farem en consens. Per tant, tenim uns aspectes legals, tenim uns aspectes laborals, socials, tenim uns aspectes pressupostaris que els tenim contemplats també, que tenen que veure en què és millor pagar a la gent per el seu treball que no indemnitzar-los per despatxar-los a casa. I com que tenim una partida pressupostària d'indemnització de l'extensió laboral, recuperarem aquests diners per a posar en marxa una plantilla correcta, la que acordem en l'ERE que hem de fer en els treballadors, per a posar en marxa la ràdio i la televisió pública. I els aspectes pressupostaris els tenim clars i sobretot tenim clar una cosa, és que defensarem els interessos estratègics del poble valencià, perquè nosaltres sí que tenim l'orgull de ser valencians en un món global i per això necessitem una ràdio i televisió pública i això ho farem. I vostès passaran, tristament, a la història del poble valencià en aquesta legislatura com els que van matar un element d'identitat fonamental, un instrument per a l'economia, per a la cultura, per a la societat, per a la informació valenciana. Això ja no s'ho lleva ningú. I mira que han tingut oportunitats per a rectificar i en cap moment han volgut rectificar. I cada vegada ens n'anem enfonsant més. Per tant, com això és necessari de la mateixa manera que s'està fent en Grècia, doncs en Grècia s'està recuperant el servei públic de ràdio televisió pública grega, nosaltres ho recuperarem. I vostès tindran que explicar tot el mal que ens han fet com a poble. I aquest és el gran símbol. I evidentment treballarem perquè des del màxim consens puguem fer una nova ràdio i televisió. No la que van fer vostès, que van prostituir els bons professionals relegant-los i van prostituir una programació portant-nos així a una externalització i una programació molt mediocre. Ho hem de dir, sí, van prostituir Ràdio Televisió Valenciana en uns nivells d'audiència molt bons. Però el nostre instrument de ràdio i televisió el volem. I el volem recuperar prontament. Per tant, actuarem jurídicament per a dir allà el que volia fer el govern del PP en el canvi polític al País Valencià i el canvi polític és fer una nova ràdio i televisió pública valenciana, no ho anem a permetre. I per tant, anem a prendre les mesures legals, jurídiques, laborals, econòmiques, pressupostàries, per a posar en marxa el nou servei de ràdio, per a recuperar allò que vostès han volgut liquidar i no anem a deixar que s'acabi de liquidar. No ho anem a deixar. Entre altres coses, perquè els costos són tan grans, són tan negatius, des de tots els punts de vista, que nosaltres, simplement com a demòcrates, com a valencians que ens estimem aquesta terra, com a persones dignes que volem defensar els nostres interessos, el missatge que avui des d'ací llancem a l'opinió pública és que anem a evitar que la liquidació propugnada per el Partit Popular no es consume. I en un canvi plural, un canvi a favor del valencià, un canvi a favor de la nostra terra, un canvi a favor de l'economia productiva, un canvi a favor de l'ocupació, un canvi a favor de l'audiovisual,
un cambio a favor de la nuestra lengua, Radio Televisión Valenciana, el 9 de octubre, tornará a emitir y encetaremos una nueva etapa de decencia, de valencianidad, de orgullo, davant el que ha sigut uns eis negres per a la política valenciana propiciades per el Partit Popular. Radio Televisió Valenciana tornarà el 9 d'octubre del 2015. Gràcies, senyor Morera. En representació del grup parlamentari socialista, té la paraula l'il·lustre diputat Josep Moreno.